A nit, a partir de les 9, la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Vinaròs va celebrar el ple ordinari d'este mes de març, amb 18 punts a l'hora del dia, inclòs precs i preguntes. En primer lloc, es va guardar un minut de silenci per l'accident d'avió que hem tingut durant estos dies. Així mateix, dins de l'hora del dia, es va donar el vistiplau a la proposta d'aprovació inicial d'un expedient de modificació de crèdits. És per a una ajuda de 90.000 euros destinat per a llibres i beques. Així mateix, per part de la Corporació Municipal Vinarosenca, es va donar llum verda a la proposta per iniciar els tràmits per a sol·licitar la declaració del Carnaval de Vinaròs com a festa d'interès turístic nacional. El debat, on cadascú va realçar la seva postura, va vindre l'apartat 8è i 9è, amb la proposta d'aprovació provisional de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, és a dir, l'ICIO, i també la proposta d'aprovació inicial de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per la prestació de serveis urbanístics al municipi de Vinaròs. Suposo que fa un moment han parlat de no sé quins interessos tenim a parlar, sembla que tenim el cap en altres llocs, en els parlaments. Evidentment, aquestes dues mesures tenen el capotat en el 24 de maig. La veritat és una cosa, suposo que serà per engreixar encara més la pàgina del diariet del Partit Popular per la setmana que ve o per este dissabte mateix, segurament. Això de durant un any no es pagarà l'ICIO, durant un any tampoc les taxes urbanístiques, bueno, sí, està molt bé, suposo que el 30% de 0 és 0 i el 30% i el 45% de 0 és 0, evidentment això se mou segons l'activitat que pugui haver econòmica, en el sentit de fer algun tipus d'aquesta política d'aparador, no?, tan digna de vostès, que ara se us ocorri justament en aquest moment fer aquesta modificació. I en això se poden plantejar algunes preguntes, i és si van tindre en compte aquestes modificacions en el moment de redactar el pressupost de 2015. És per saber-ho, perquè evidentment hi ha un punt que aquí hi estarem d'acord per una vegada en 4 anys, senyor Marc, o en 3 anys, estarem d'acord en que sobre quina base se quantifica això, perquè evidentment si depèn de l'activitat hi hauria algun tipus de previsió d'ingressos, no hi ha cap previsió d'ingressos. Però no, és una cosa bona, a la millor, perquè es rebaixa tot el que sigui rebaixar a la millor impostos o és bo pels ciutadans, però també penso que és una medida electoralista de que aquesta mesura només afecta uns pocs, no afecta tot Vinaròs. Penso que s'hagués hagut de fer el que ha dit el senyor Batalla, crec que és correcte, com afectarà al pressupost, és a dir, el baixar aquesta partida, com de quina manera afectarà, anirà en detriment d'altres partides. Jo penso que s'hagués hagut de fer un estudi molt seriós a dia d'avui d'això, i en lloc de baixar només aquesta tassa o suspendre temporalment aquesta tassa, sabés que a la millor ser més valents i dir, doncs sí que això anem a baixar la tassa d'escombraries, anem a baixar-la perquè això serà, es reduirà aquí puesto, a tots els ciutadans. Que la gent, suposo que mos seguís en el plenari, aquest impost afectarà la seva suspensió durant un any. Jo crec personalment que per lo poco que nos queda en el convent, pues, per dos mesos hagués pogut esperar a la conformació de la nova corporació, que hagués decidit la rebaixa aquí o no. Però bueno, una rebaixa sempre és bona. La gent que ens escolta o que ens segueix pels mitjans de comunicació pues, pensarà si d'això crec que s'ha anat aclarant el tema, que és en aquelles persones que demanen una llicència d'obres i que el que potser que discrepo, perquè l'he seguit en la premsa, és que això pues, va estimular a fontaners, a fusters, a obrers, a arquitectes, no sé, han dit 25.000 sectors que van a mobilitzar-se o que s'espera que es mobilitzen a partir d'ahir. Els grups de l'oposició dient que afectava això, bueno, mirant el pressupost de l'any passat, hi havia previstos per aquest impost d'ICIO 299.000 euros. La recaudació van ser 39.000 euros. Vull dir que veurem o comprovarem si augmenta o baixa, però la quantitat que ens mengem, crec que el que s'ha afirmat des del grup de l'oposició, doncs, ens pareix més bé una medida electoralista i que, bueno, si això és el que va estimular el sector de la construcció, va generar tots aquests llocs de treball, doncs, benvenido sea. Anem a votar favorablement a una baixada d'impostos quan no patxa de ustedes, por lo menos los que han intervenido todos de acuerdo en que esto es una medida electoralista. Ese es precisamente el problema.
que ustedes conciben las bajadas de impuestos como medidas electoralistas. Es la diferencia entre los grupos que no las creemos como herramienta útil de generar política y aquellos que solo hacen uso de ella para tratar de convencer al electorado. Miren ustedes, si fueran medidas electoralistas, las rebajas, que como el propio señor Batalla reconocía, nosotros no solo podemos presentar una página del diario, ojalá pudiéramos presentar dos de rebajas de impuestos. Hay algunos que gobernaron en esta ciudad 8 años y desde luego sus rebajas de impuestos se resumirían en una frase. En una frase, quitamos la tasa de basuras y lo que no dicen es que se cargaron la suspensión o la reducción del IBI progresiva que estaba prevista a través de una modificación de acuerdo de empleo. Tenemos la credibilidad que nos da haber reducido un 15% el IBI a oficinas locales, comerciales y locales vinculados a la hostelería. Un 20 al 30% el IBI a familias numerosas. Un 10% la reducción de la tasa de basuras. Los locales comerciales nunca estuvieron exenta de ellas, señora Miralles. Conviene también que lo tenga usted presente. La disminución de la tasa de ocupación del mercado municipal, un 20%. Y la reducción de las plusvalías, un 20% al conjunto de los ciudadanos. Esta medida, como la bonificación del IBI a los locales comerciales, no es única y exclusivamente una rebaja de impuestos al afectado, que por cierto, hay que decir, el IBI en la actualidad representa un 3,5% del coste del proyecto. Por lo tanto, aquel que decida realizar una obra, y eso va en detrimento de la propia estética del municipio, porque durante un año tenemos la posibilidad, por ejemplo, de hacer actuaciones de arreglos de fachadas que van a resultar más económicas porque no se van a pagar impuestos que lo que venía siendo hasta ahora. También puede repercutir, como decía usted, directamente en el ciudadano o empresa que realice la actuación. También puede repercutir, y así lo esperamos, indirectamente en aquellas empresas autónomos que participen en la acción o la generación de la obra, reforma o... Intenta consensuarse, y consensuarse justament també en tots aquells col·lectius que estan directament afectats, no els indirectes que també creen que es poden beneficiar, però sí que van mantindre reunió en tècnics i en empresaris per saber el alcance i les expectatives d'esta mesura. Per tant, a pesar de que vostès, i recordo, no vull ser incisiu, vostès actuaven, estan en minoria i no escoltaven ni per obtindre la majoria. Fijes quina diferència més gran. Però bueno, això ja és una qüestió de matisos. I sobretot, també donar a conèixer una qüestió que és molt més important, perquè en el joc dels números moltes vegades intentem pues, portar al terreno de cada un el seu discurs. La realitat del 2014 en ingressos derivats d'impostos de la gestió de l'any, perquè ningú s'equivoque, sobre 170.000 euros d'ingressos. La gestió de l'any. És a dir, aquelles iniciatives d'obra plantejades en l'any. Però és cert que l'ICIO, quan no s'executa una licència d'obres, com encara n'hi ha alguna de paralitzada, que s'han cobrat molts diners, algunes vegades milions, com per exemple la de l'hotel, que encara està per caducar. Com per exemple la de l'hotel, un hotel que tenia que anar al Matadero. Pot fer, mira si pot fer de anys. Si tinguessin que tornar els diners que en teoria se van ingressar i que evidentment estan més que gastats, pues segurament la cifra millor sortiria negativa rotundament. I això significa que no hi ha cap obra en Vinaròs? Mentira. I això significa que els ciutadans que han pres obres no les han pagat? Pues sí, les han pagat. I en aquesta mesura a la gent no és que hagin cobrat de l'Ajuntament 30 i pico mil euros d'obres que s'han executat durant el 2014. No, senyores. Els ciutadans han pagat 170.000 per fer les obres que han executat durant el 2014. Per tant, jo crec que la puntualització és bastant pertinent, però també és que la demagògia jo crec que al final acaba ofenent la intel·ligència de tot el món.